El fet de parlar ja és sanador de per si. I és bo que la persona pugui posar paraules a tot allò que té a la ment. El més important és que la persona se senti acollida, entesa, no entrar en judicis, no entrar en crítiques, està molt receptiu, està atent, està entregat. Sí que és veritat que és un tema que no es parla, que s'amaga, que costa de posar paraules o d'entendre perquè remou tant. Telèfon de prevenció del suïcidi, digui'm. Sin duda, atender a una persona que te comunica que quiere intentar suicidarse es algo especialmente estresante para la persona que atiende el teléfono. Hay todo un equipo detrás de profesionales, psicólogos, terapeutas, psiquiatras, etcétera, etcétera, que supervisamos a estas personas que atienden al teléfono. Se les hizo una selección especial, una formación específica para la atención a este teléfono de prevención de la conducta suicida. Lo importante es que cuando alguien necesita ayuda, cuando alguien tiene ideas de suicidio o piensa en la muerte, tenga a alguien a quien comunicárselo. Torna-m'ho a explicar això. Més a poc. No és fàcil entrar en el patiment dels altres. Nosaltres des d'aquí el que pretenem és que aquell acte no s'arribi a fer. Des del començament de la trucada, que és en frases curtes, veus que quan han passat 2 hores hi ha una conversa llarguíssima. I quan han passat 3 hores, allò sembla que no es vulgui acabar mai. Podria ser d'una altra manera, això. Un psiquiatre no s'estarà 3 hores. I un psicòleg tampoc. Però nosaltres sí. A la nostra ciutat, el suïcidi és la primera causa de mort en joves de 15 a 44 anys. I per tant, això també ens ha de fer reflexionar com a ciutat o com a societat. Que sigui la primera causa de mort, una mort que és evitable. Aquest dolor que deu generar una situació com aquesta no la podrà substituir res ni ningú. Però sí que l'hem de poder acompanyar molt millor. I amb acompanyar vull dir que saber que hi ha algú allà que està escoltant la teva situació, a través d'aquesta escolta poder posar eines sobre la taula per la prevenció i per l'acompanyament, com a ajuntament, crec que és important. La família estava molt angoixada i sobretot aquest germà. Ell havia verbalitzat obertament la intenció de mort, en aquest cas. Verbalitzat no. No, eren tots senyals. Ens contacta és... Ens venen familiars, amics d'una persona que té algun tipus d'ideació o ja ha fet alguna temptativa i el que fem són sessions individuals amb aquestes persones del voltant buscant les eines per acompanyar a la persona que està en risc. En el meu cas vaig perdre el meu fill i no té una explicació com una mort per una enfermedad. Los ISIS, ¿no? Y si hubiera hecho esto, y si hubiera llegado aquí, y si lo hubiera... Siempre estás con eso y eso te arrastra toda la vida, te puede. O sea, no puedes evitarlo. Me recuerdo que yo decía, ¿y hay llum al final? Tú me decías sí. Digo, vale, me lo creo porque tú me lo dices y tú has pasado por lo mismo. Si me lo dice otro, no me lo creo. Quan un arriba per primer cop al grup, ve amb una por terrible. Molta por. La gent ve tremolant al grup. És un pas que has de donar per poder parlar. I aquí pots parlar. I pots parlar del que se't passi pel cap, del que has viscut, com ho has viscut, i del que sents i com ho sents. Fa por parlar del suïcidi, però tu ets capaç. Parlar del suïcidi no mata. El silenci sí.